Amb motiu del concert de Frank Amaso, que va tenir lloc a Terrassa el passat 4 de juliol, hem volgut tornar a l'Alguer. Allà vam parlar amb Pasqualino Melai. Ell ens farà un petit apunt històric sobre la Barceloneta de Sardenya. Més o menys al 1300 e qualche cosa, e avanti, la Sardegna, la Sicilia i Nàpols és stata presa dels catalans aragonesos, la dominació catalana aragonesa, i ha acabat la dominació catalana aragonesa més o menys al 1720, perquè l'Alguer després del 1720 és stata una ciutat sola, sense ningú. No sabien d'on venien, d'on eren, la nostra identitat. Dient que els primers contactes humans que hem tingut amb els catalans, nel 1960, a la nostra ciutat hi ha arribat una nau, un barco, no sé com dir vosaltres, amb 1.200 catalans, i són venuts a l'Alguer a fer visita en aquesta ciutat. Dient que és el primer contacte humà que hem tingut i fa població i població. I l'Alguer s'és vestida de festa per guardar aquesta gent que veniva de fora, que nosaltres també escrivíem als murs, a les parets, i vam hagut de chiamar-se catalans, totes aquestes coses. Han portat la molineta a la nostra ciutat. I els algaresos havia aquesta gent que parlessin con nosaltres, és una emoció grandíssima. Perquè les persones grans diuen com és possible que aquesta gent parli com a nosaltres? Com mai això? Com és possible això? Jo més o menys tenia 18 anys. Pràcticament no sabia si jo tenia una pròpia identitat, una pròpia cultura. Dient que després d'aquesta venguda d'aquesta gent, l'Alguer ha començat a obrir els ulls, a comprendre, a llegir, a imparare la propria storia, la propria identità di d'on venivano. E grazie a voi també a la Reina, a aquest nou camí que s'ha obert de Girona a l'Alguer, perquè jo penso que aquest sigui una benedicció del cel. Més o menys a l'Alguer, per no dir mentides, 15.000 persones que parlen català. Jo dic que gràcies a vosaltres que veniu aquí i tenim més la confiança de parlar la pròpia llengua. I això és una cosa gran, això és una cosa bella. Gràcies. Fins de la primera vegada que he vingut a Catalunya he pogut adonar-me que hi ha un entusiasme increïble per l'Alguer, per els algaresos, per tota la cultura d'aquesta ciutat, que és considerada segurament com una germana que està a prop de la Catalunya. I he tingut impressions formidables també per un públic molt entregat en els meus espectacles i per la meva música i per tot això que jo he raccontat i parlat i descrivit damunt d'aquesta ciutat i de la meva terra també, perquè és clar, quan jo vinc a Catalunya parlo de l'Alguer, però porto també tota la illa, perquè sempre dic que primer de tot soc sarda i després catalana, i doncs em sento mediterrània. Una cançó particular és Carreronet. Es pot dir que parla d'immigració i quan s'està lluny del propi país es pateix molt, moltíssim. Aquesta cançó ha esdevingut un petit flamenco alguerès. Així com t'he deixat eres provat. Ma la tardata que m'estima tant, de horta meus calçons i llogadetes, de flor de minyonets i de risetes. Ma societat pel mapa, dona, s'ha donat a predels i estrequitós. Al llum de tu, carreronet estret, el goig de la vida havia perdut.
tocat a mi.